Estem en un raconet de Barcelona, del centre, per on passegen molts turistes, però la veritat és que ens adonem que cada vegada més hi ha moltes persones estrangeres que són d'aquí, són turistes o visitants que en el seu dia van passar per la ciutat i es van quedar, van decidir fer de Barcelona la seva ciutat d'adopció. De fet, molts d'ells s'han associat amb una associació que es diu B-Citizen i que imagino que té com a objectiu ser un punt de trobada per tots aquells estrangers, gent de fora que viuen a Barcelona. Estem amb la Ela Mogler, ella és la presidenta d'aquesta associació de B-Citizen. Explica'ns com neix això. Doncs bé, justament el que tu has dit, som gent de fora, som estrangers i ens vam trobar que tenim molts punts en comú, moltes coses que aquí ens preocupen i de fet, resumint-ho, hem pensat juntar-nos, podríem prendre alguna cosa, podríem fer alguna cosa millor que nosaltres cadascú sols, només queixant-se sols sense fer res. I us heu ajuntat. Imagino que hi ha gent de moltíssimes nacionalitats. Sí, de fet, principalment són d'arrels europeus, però no necessàriament, o sigui, tenim de tot arreu. Cadascú pot venir, vaja, qui tingui alguna cosa per aportar i treballar amb nosaltres i que té ganes de viure aquí i d'aportar alguna cosa per millorar la ciutat, doncs benvingut sigui. Hi ha gent, imagino, de Suècia, d'Alemanya, de països com Anglaterra, de Portugal, és a dir, dius que gent bàsicament europea, però també trobeu que per aquí apareix, per B-Citizen, gent d'altres racons del món. Què veus tu que has xerrat amb ells, que has pogut conversar? Què han trobat en Barcelona per dir vinc a viure aquí a aquesta ciutat? Tenim gent que fa molts anys que viu aquí, com també uns altres que fa relativament poc, però tots crec que tenim una cosa en comú, és que qui ve aquí i s'ha pensat que jo vinc i després marxo, doncs molts no hem marxat, ens hem quedat aquí. És a dir, que molts heu vingut temporalment i al final us heu quedat... Jo diria que sí. Has de preguntar a cadascú, evidentment. Jo puc parlar per mi, no puc parlar per un poc de tots altres, però entenc i tothom ho sap, que Barcelona és ciutat que enamora i ens ha passat a molts nosaltres així, i és el que també és una cosa que ens uneix, que últimament amb els moviments que hi ha hagut que volem aportar alguna cosa més, i amb això ens hem pensat que aquesta associació podria ser una eina més per fer alguna millora aquí, per una Barcelona millor, diria jo. Us heu decidit reunir amb B-Citizen, és un punt de trobada aquí en un local del centre de Barcelona, que és un punt on veniu a xerrar, veniu a conversar, a compartir estones de conversa i del que surti, no? Exactament, sí. És important la conversa, és important el discurs o la comunicació, perquè tothom té el seu punt de vista, també el bagatge que té cadascú d'on vingui, té una altra cosa per aportar. Doncs cadascú té la seva experiència i això ens enriqueix d'alguna manera i podem aprofitar. Tot això juntat ens fa encara més units, diria jo, a pesar de les separacions que podríem tenir o de les coses perquè cadascú té personals, no? Home, tots sabem que anar a viure a un altre país és difícil, és dur, un s'ha d'acostumar a una altra manera de fer, una altra manera de viure. Barcelona és una ciutat dintre del que és Europa bastant senzilla, bastant fàcil de trobar-s'hi còmode, no? Però sí que és cert que hi ha certes barreres que s'han de superar. Una d'elles és el català, que veiem que tu el tens molt per la mà, no? Doncs l'idioma per mi no ha estat gaire gran problema no, sincerament, però no és només l'idioma, és que pensem a vegades és Europa i tot és el mateix i no ho és. El que vas a viure en un altre país és totalment diferent. Hi ha moltes coses que al principi possiblement no els vegis i quan portes un temps veus que sí que és diferent i que necessites una adaptació o una integració i has de fer un esforç. Això sol no ve. I una eina, evidentment, molt important és l'idioma, però no és l'única. Potser B-Citizen pot servir per a aquelles persones nouvingudes que estan una mica perdudes, que estan amb aquella timidesa del que acaba d'arribar a una ciutat desconeguda i que pot trobar en vosaltres un munt de consells, d'experiències, de coses, de punts a tenir en compte. És a dir, que sou els veterans, al cap i a la fi, d'aquella gent que arriba nova a la ciutat. Sí, exactament. Podria ser un punt de trobada o un punt d'anclatge que a qui li agradi això i qui vulgui fer alguna cosa perquè això sigui així o millor. El Matthew Tree és un exemple. Ell és londinenc, oi que sí? Ets de Londres. I quan vas arribar a Barcelona? Fa 33 anys, el 1984. Ui, era Barcelona molt diferent.
Totalment, sí. A més, no només diferent, sinó una ciutat desconeguda internacionalment. No hi havia turistes, o els pocs turistes que hi havia venien de la Costa Brava, diguem, en biquini i banyador, perquè, vull dir, perquè no era una ciutat que els estrangers visitaven. Fins i tot, el dia abans de marxar de Londres per viure cap aquí, una persona em va preguntar on anava i vaig dir Barcelona i va dir molt maca aquesta ciutat. A Itàlia, oi? O sigui, el nivell era aquest, el 1984. Vas arribar a Barcelona, imagino, per temes laborals, per un canvi de vida? És una història molt llarga, però per raons personals, diguem-ho així, 6 anys abans havia après el català, i les coses anaven molt malament a Londres. Era la Londres de la Margaret Thatcher, estava a l'atur, juntament amb més de 10% de la població, estava escrivint malament, no estava content amb el que estava escrivint, i vaig decidir fer un canvi. L'única porta que tenia oberta, on tenia amics i parlava com a mínim una de les dues llengües principals de Barcelona, va ser aquí. Vull dir, Vas fer la vida, t'hi vas quedar, et vas enamorar. Has vist l'evolució i el canvi de la nostra ciutat. Tu saps que hi ha molta gent d'aquí de Barcelona preocupada amb el tema del turisme, de com està canviant la ciutat, fent-se tan popular i tan famosa. Jo imagino que vosaltres, els que sou de fora i que heu viscut a altres grans ciutats, com el teu cas, Londres també és una ciutat europea superturística, no? Potser veieu les coses d'una manera diferent? El turisme és com un arma de doble tall, perquè és una cosa que porta molts diners a la ciutat, en aquest cas de Barcelona, però a la vegada fa inviable viure o fins i tot visitar segons quines zones de Barcelona. O sigui, els barcelonins tenim com marcat, com si fóssim una frontera, tota una zona de Barcelona on només entres o bé per raons de feina o bé per quedar amb una persona en un lloc concret, però si no, no, perquè amb el turisme sempre passa el mateix. Els preus pugen i la qualitat baixa. Això passa aquí a Amsterdam i on sigui. És a dir, que el nostre problema, al cap i a la fi, és el gran problema de moltes ciutats superturístiques, no només d'Europa, del món sencer, oi? Exacte, és un fenomen a Amsterdam, que conec bé la situació d'allà, la visito sovint, és encara pitjor que Barcelona. O sigui, tenen un problema amb els turistes que és brutal i no saben manejar-lo, no saben què fer exactament. Penses tu que gent com tu, gent que sou de fora, que heu arribat més o menys fa uns anys a la nostra ciutat, podeu aportar idees, maneres de veure o d'entendre la vida d'una ciutat com aquesta? Home, senzillament vivint aquí com qualsevol altra ciutadà de Barcelona és més aviat la idea que no comportar-nos com a estrangers. Jo no em sento com un estranger a Barcelona. Per tant, tinc la sensació que tinc tant de dret com qualsevol altre ciutadà de Barcelona per queixar-me de segons què, per suggerir segons què, per tenir tal idea política, per tenir tal activitat cultural. Fa molt poquet que s'ha creat B-Citizen, aquesta associació que acull molts estrangers que viviu a Barcelona. Què penses que trobaràs amb tota aquesta colla de gent i d'amics? Doncs bé, aquesta, diguem, primer acte bàsicament seria senzillament que jo i un italià, l'Alessandro, que ens presentem, parlem de les nostres experiències personals, però la idea és molt maca, la idea m'agrada molt, perquè és la idea de no us comporteu com estrangers si viviu aquí. O sigui, teniu tot el dret de participar de la manera que vosaltres vulgueu, evidentment. Si voleu participar més en activitats culturals, doncs endavant. Si voleu millorar, diguem, lingüísticament la teva situació, doncs endavant. Si voleu votar als municipals amb coneixement de causa, o sigui, sabent la diferència entre els partits i tot això, doncs endavant. És una mica per això, per animar la gent a no auto-ghettoitzar-se, una cosa així. A no posar-se aquella etiqueta de soc estranger vivint en una altra ciutat fora i lluny de casa meva, sinó que ja soc un més d'aquí, no? Sí, exacte, perquè si ets anglès, en el meu cas, ets anglès, o sigui, no cal que passis tota la vida afirmant que ets anglès. Per tant, soc anglès, però casa meva és aquí, no passa allà.
Bueno, amb tot aquest missatge que ens deixa el Matthew, us donem les gràcies per haver-nos acollit en aquesta primera cita, en aquesta primera trobada d'estrangers que viuen a Barcelona i que ja se senten barcelonins. Si tu també estàs mirant la televisió en aquests moments i dius, ostres, però jo també sóc estranger, doncs mira, tens becitizen.cat, que és aquesta associació sense ànim de lucre, que és una porta oberta a tots aquells que viviu a la nostra ciutat, que us sentiu d'aquí, però que la vostra nacionalitat, el vostre DNI, el vostre passaport posa que vau néixer a un altre lloc. Moltíssimes gràcies, que ho passeu molt bé, que disfruteu. Home, merci a vosaltres, gràcies.